Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou episodi de l'Amnèsia de Dark Descent. Seguim aquí, seguim aquí intentant buscar els... Daniel, you have gone too far. I have to stop you. I can't let you proceed any further. I'm sorry, my friend. Com que ho sento? Saps cara cul? I què has fet? Hosti, tu. Ara m'ha cagat, eh? Sembla a mi que ens apropem al final... al final del joc. Perquè... hem de reconstruir l'orb, aquell dels pebrots. I el tio aquest està bastant amenaçador. Això encara no ho puc obrir, ni ho podré obrir, sembla. Fins després, no ho sé. Com ho trobaré? No vull pensar-hi. Fantàstic, això encara està igual. How are things coming? Ah. You got the doors open? Good going. I knew you could do it. Merda. Per quin anar primer? Esquerra, no? Està més a prop. No m'agraden els pous. Ni les portes aquestes tampoc. Crucero. Aquí serà una altra zona, sembla. Aniré abans pel pou. És que no m'agrada, però... Hola, cabró. Ei, aquí hi ha una palanca. Hòstia, és que no em mola. Prefereixo mirar què hi ha dins. O tirar una pedra. No, mai és bona idea mirar dins. Doncs bé, té una corda, per si vols pujar. Això és per mi per després, eh? No, que s'està movent. Au, merda. Ai, no ho sé, fa cosa, no? No és per mi, no? Collons, em quedo aturat amb una pedra. No és que estigui massa amunt? Fla de puta. Oh! Aprenent de pel cul, jo aquí no hi torno més. Tanquem l'episodi, portem 3 minuts i mitja. Vinga, va. Seguim una miqueta més. Que la compartició de líquids estan... sospitós. No sé com definir-ho, això. És un problemot. Això és un problemot. Trepitja això, va, a l'endur, vinga. Ah, no, no fa res. Fantàstic. Oh, de meu. Com més, Baron? Com més em vaig aguantar? Mata-me, Orton! Mata-me! This one, prepare him. Ah, sec. Això és la zona de tortures. Déu meu. Déu meu. Hòstia santa, no es veu una merda.
se fliparé. Estan tallant. Oh, Déu meu, quin mal. Oh, per favor. Ha parat de tallar. No, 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 no. No vull. Oh, Déu meu, és que... Sí, em sembla que està a punt d'explotar el cap ja. Ja m'hi veig prou. Ah, mira. Sí, amb una serra la van tallar per la meitat, començant pels collons. Amb aquesta serra, imagino. Tros de l'orb. Tros d'orbe, fantàstic. Oh, mira aquí. Oh. Sí, així és com ho vam fer. I aquestes màscares que... Vull una, també. I aquí... Ah, mira. No, aquí hi ha unes collons, ara, però no. Bé, un troset. Fantàstic. Molt bé. Què és això? Hi ha una cosa mig invisible, aquí. Ah, un error. Potser s'han deixat un objecte aquí per col·locar bé. Bé, una porta explorada. Ben obert. S'ha dit un soroll. Hòstia, merda d'ombres que es veuen. Calma. Oh. Vinga amb dos pebrots. Oh. Dos pebrots i se m'acaba l'oli. Sí, aquí té collons això, eh? Bé, bé, tinc oli igualment. Hòstia, tu. M'ha espantat ara, eh? Una màscara de ferro. Sembla. Tanca porta, va. No em puc aixecar més. Sí, això és pels peus. Hòstia, veig borrós. Ui, un armari. Veig com borrós. Encara em marejaré aquí. Prefereixo obrir l'armari. Tros d'orb, també. Tros de l'esfera. Fantàstic. Oh, vinga, va. Doncs volta això, no sé per què serveix. Guerra. Una segrestadora estava de genolls amb les mans lligades a l'esquena. Va sentir com l'aixecaven de les mans i el cos la seguia. Les seves espatlles es van rendir al pes del seu propi cos i van cruixir. Cridava histèrica mentre els homes meditaven el seu següent pas. Quin deuria ser? Allà veig una escombra, mala cosa. I això què? És com si estigués aixecant jo. Això no ho hauria d'haver fet.
Hòstia, estic boig, eh? Estic... Bé. Estic loco. Es veu super borrós. Seré obert. Cau en Déu, és que no mola gent jugar així. Mig tarat. La càmera és molt lenta. Allà hi ha un tio. Aquí hi ha un tio. Tinc oli, la cordura s'ha manat a la merda. Vaig a veure el tio. Va, per fer alguna cosa. Què fas tu aquí? Què fas tu? Està mort. Està mort del tot. Després hauré de pujar. Merda. The cradle is ready. El podro. You're a man. How can you partake in this? Is he all right? He is one of the wicked. Don't pay his lies any attention. I'm not a bad man. It was an accident. He set a man on tothom fire. Diu el mateix. It wasn't my fault. Why won't anyone listen? That's horrible. Of course. We are dealing with monsters here. Seguim, va. Seguim. Passadís llarg, no mola gaire. Oh, dolor. Dolor. Oh, fantàstic. Oh, merda. Comparteixo bastant el seu dolor ara mateix. Ah, és que és una piràmide. Sora no ho vull tocar. El piròman continuava cridant mentre el pujaven i el baixaven sobre l'estaca. No va costar massa destrossar-lo. Havia suposat que moriria, però la tortura funcionava més allà de les seves expectatives. Bé, tenim els tres trossos de l'esfera. L'esfera del poder, l'esfera màgica, que ens permetrà seguir per la zona aquella de dos pires. I a més, si ho deixarem aquí, portem uns 14 minuts, gairebé, 14 minuts aquí 5 segons. Doncs això, si us ha agradat prou el capítol, ja sabeu, fiqueu un m'agrada ben maco, deixeu comentari, compartiu vídeo, i fins una altra. Adéu!